La proposta que anem a fer avui és un recitat i us ho vaig a mostrar en diferents etapes d'edats. Primer començarem amb un bebè i després us ensenyaré altres edats, com fer-ho, altres propostes. Amb els bebès es poden posar cara a nosaltres i farem primer un balanceig i després com un botet, per a diferenciar el ternari del binari, el ritme, ara ho veureu. Molt fàcil, diu: un saltamartí viu al meu jardí i salta, salta, salta així. Un saltamartí viu al meu jardí i salta, salta i cau així. Al meu balcó hi ha una puceta i sabeu on viu? Viu a una maceta. Al meu balcó hi ha una puceta i sabeu com viu? Viu amagadeta! Amb els nadons també ho podem fer de peu, podem anar caminant fent el balanceig i podem anar caminant, diguem, com si estiguem fent una marxa, val? Després, amb xiquets una miqueta més grans, que ho poden fer ja ells, ho poden fer amb les mans i fem un saltamartí al meu jardí i salta, salta, salta així. Un saltamartí al meu jardí i salta, salta i cau així. O al meu balcó hi ha una puceta i sabeu on viu? Viu a una maceta. Al meu balcó hi ha una puceta i sabeu com viu? Viu amagadeta! Amb els més grans ho podem fer de peu i seria així, seria: un saltamartí viu al meu jardí i salta, salta, salta així. Un saltamartí viu al meu jardí i salta, salta i cau així. Al meu balcó hi ha una puceta i sabeu on viu? Viu a una maceta. Al meu balcó viu una puceta i sabeu com viu? Viu amagadeta.